El Xoví és important perquè és un concurs molt internacional, molt conegut, que és el tema de la Gioli va molt vinculat al tema de l'arròs. A més, som veïns, pràcticament. Nosaltres estem en Benifaió, el concurs se fa en Sueca, és un concurs en el qual creiem que devem d'estar apoyant tot el que siga relacionat amb gastronomia i més de la zona de la Comunitat Valenciana. Xoví és una empresa de salses que es dedica tant al tema de retail, d'alimentació, com al tema professional de restaurant, de bar, hotel, que es comença sent en un baix en el poble de Benifaió, doncs avui en dia és una empresa en la qual ja treballem 250 persones. Durant molts anys han anat professionalitzant-se, contratant gent professional de cada sector. Som una empresa xicoteta o familiar, però treballem com si fórem una multinacional.